Moment de parlar de pesca aquí al riu Ens Activa i ho fem amb l'Ismael. Ismael, què tal? Benvingut. Moltes gràcies. Bé, abans d'entrar una mica en matèria a parlar de pesca, explica'ns una mica, perquè ben bé tu portes una escola, parla'ns una miqueta sobre ella. Bueno, doncs, ara l'any passat van començar amb una ajuda del Departament d'Agricultura, van crear una escola de pesca per recuperar una mica el que és l'activitat de la pesca aquí a la comarca, que s'ha perdut aquests últims anys, i per fomentar-la i tirar-la endavant. Parla'ns una mica d'alguns projectes que tingueu entre mans. Tenim diversos projectes, tenim el que són els canals d'alevinatge, que traiem el que són els alevins de les centrals quan fan neteja, i aquests alevins els guardem en aquests canals d'alevinatge perquè quan ja tinguin una mesura correcta, que ja hagi passat el perill del desgel, que és quan ells més pateixen i quan moren, els tornem a deixar anar al riu. Avui fem pesca, Ismael, estem al Noguera Pallaresa. Per què és un bon riu per fer pesca? És un bon riu per la qualitat de les aigües i sobretot perquè la qualitat de la truita, perquè tenim un percentatge molt alt en el que és la genètica mediterrània, que és la genètica pura d'aquesta zona, que no està tan hibridada. I això és degut a les condicions del riu. És un riu molt fort que quan ve riuades, el desgel i això, si no són truites que ja estan genèticament acostumades a aquest ambient, no sobreviuen. Truites de repoblació els hi costa molt tirar endavant. Clar, ja que parles de truites, si parlem de la Noguera Pallaresa, l'element estrella, per dir-ho d'alguna forma, és la truita, no? Per suposat, sí. Digues. Sí. És això, la truita mediterrània, que és de fet tot és una reserva genètica. Avui farem pesca, Ismael, t'hem vist pescar. Explica'ns una mica les tècniques que utilitzaràs per pescar. Aquí normalment es fa servir el que és la tècnica de pesca amb mosca, pot ser amb pesca mosca en seca, i pesca amb nimfa, que es pot fer amb fil o amb línia, i també hi ha un altre tipus de pesca que es pot fer amb streamers, que ja són amb imitació de peixets i així, i després hi ha altres tècniques que ja estan més en desús, que podria ser l'spinning i això, que cada vegada la pesca amb mosca en aquests àmbits salmònids va guanyant més adeptes i és més respectuós amb el peix i amb l'ambient i amb l'ecosistema. Ismael, quin és l'atractiu principal de la pesca? És l'estar-hi al riu, la connexió amb la natura, el conèixer el que són els macroinvertebrats, l'estar absorbit en aquell món de tranquil·litat, de paciència, és tot un conjunt que ens fa sentir bé, ens fa ser feliç. Una activitat també que, ja que dius tu relaxar-se i passar el dia, també pot ser en família, és idònia per fer-la en família? Per suposat. Nosaltres, de fet, apostem molt per això en famílies. Ara mateix estem treballant per tenir una marca de qualitat de portar grups en famílies. Nosaltres estem enregistrant l'entrevista aquí, però hem anat a pescar en un altre lloc. Explica'ns algunes característiques determinades de per què aquella zona. Perquè les aigües són netes, estan en un puesto del mar, hi ha peix i en conjunt és tot un ecosistema que està bastant equilibrat. Doncs bé, Ismael, si et sembla, el que fem nosaltres és traslladar-nos, anar a pescar i veure què agafem, no? Som-hi, a veure com ho veiem. Doncs nosaltres el que fem és deixar-vos, com sempre, amb les millors imatges de la pesca que hem fet amb l'Ismael. Hold your breath and count to 10.